Diu diarrea en portuguès? No. Catarata do traseiro. I en xino? Cagasagua. Ara vinc, vaig. Anna, com sempre estic aquí. Pel que sigui, no? Pel que sigui. No sé què és el que has de fer, però sí que sé com fer-ho. Amb diarrea? Amb coratge, estúpida. I les dues sabem que ets prou valenta. Per fi un moment per poder seure. Dimmers reparats, fresners col·locats. Falta enfocar escena 3, 4 i 5 amb fresner 4 i PCs 32 i 33. He de cridar el fuster perquè posi una fusta provisional al forat de l'escotilló. Només ens faltaria això, que algú es fotés de cap. Monitoratge interior, correcte. Falta canviar micro 3. Cesc, reviseu microfiltres i compressors micro 3. Us dono 45 minuts. L'espectacle començarà d'aquí a 45 minuts. Disculpin les molèsties. Hola, reina. Saps què he pensat? No. Bé, ara estava al camerino sol i he pensat que per la pròxima producció jo podria, ja m'entens, fer de protagonista. Com el Frank Sinatra en aquella pel·lícula, es deia... Un americano en París, que sortia amb l'Aleixa Minelli. O no, no era amb l'Aleixa. Ai, no sé, és igual. La qüestió és que vull ser l'estrella d'aquest teatre. Què en penses? Molt interessant. Clar, i si fos així,
hem de començar ja amb les fotos pel cartell promocional. Sortiria jo allà amb unes plomes, com a cabaret. Aquest sí que el va fer la Laisa, oi? Però clar, el meu perfil bo, quin és? És aquest o és aquest? Què en penses, Regi? Comencem d'aquí a 45 minuts. Vols fer el fotut favor de marxar, callar i canviar-te d'una vegada? Relaxa't. Tu m'has d'entendre, dona. És que no hi ha ni punt de comparació amb la colla de patates que tenim en aquesta companyia. Aquí n'hi ha d'art. És que dona, no m'entens. Molt bé. Molt interessant tot, eh? Au, va, vés-te'n! Però és que, nena... Que te'n vagis! Tinc una escola estrangera! Si el frota fos, jo tot molt formós, entre els actors, Oscars de dos en dos, interpretat com el més gran, Clint Eastwood, Johnny Depp, Javier Bardem o Bebrant. Borja, intento fer la meva feina. Si fos el rei, Borja, dels nous cartells, Borja, duria pells, seria el més vell. El meu gran futur no existeix, l'atur tan sols fa mai molts diners, i els nòvios més si és que tinc temps. Tinc ganes de començar, començar a marxar, però espamlo del paral·lel o de Blanca Maricel. Si el brot de flor som-hi, eh? Som-hi. Ai, que quieta, nena. 5, 6, 7, 8. Si vols un molí, treballa bé la terra. Si vols un molí, treballa pel matí. Les pobres vaquetes sempre pasturant. Tururun, tururan, que no es mengin tot l'enciam. Un altre cop, a veure. Si vols un molí, treballa bé la terra. Si vols un molí, treballa pel matí. Les pobres vaquetes sempre pasturant. Tururum, tururam, que no es mengin tot l'ancià. No m'estranya, no m'estranya que després et perdis a les còrios. Nena, et perds. No practiques, no assages. La dansa és sacrifici, és constància. Però alhora ens fa sentir lliures i jolius. Com quan tens la sort de veure una posta de sol amb els ocells creuant el cel al costat de la persona que estimes. Només així creus que la vida té algun sentit. Va, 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 surt! Pero mira que eres tonto, niño. Y pasamos la escena 14, que no me sale la réplica esa de los niños. Y tranquilito con el baile, ¿eh? Florecita. Que ya sabes que a mí no me va. O sea, que tranquilita o te meto. Uy. Perdoneu, heu vist la burrada al vestuari del segon acte? Escena 14, nen, va. Escena 14. Les jaies ja han marxat i la Marta està al punt d'entrar. I bruixaries contra el teu amo? El meu amo?
Mike, come on.